saludem des de Coma Oriola en un nou Masella TV de pretemporada, que esperem que sigui un dels darrers de pretemporada, volem dir, perquè tenim moltíssimes ganes de començar i sembla que ara les coses van a favor perquè s'acosta un canvi de temps. Eloi Cordomí, com serà aquest canvi de temps que ha de començar divendres i com afectarà Masella? Doncs mira, la primera nevada podria arribar aquest divendres a la tarda amb una cota que anirà baixant dels 2.000 cap als 1.700 o 1.600 metres. En principi hauria de ser una nevada feble o gairebé testimonial, però sí que la baixada serà brusca, la baixada de les temperatures, i a més continuarà baixant durant el cap de setmana el termòmetre. Això vol dir que dissabte ja no nevarà més, però sí que tindrem temperatures per sota dels 0 graus a gairebé totes les cotes de l'estació i durant tot el dia. Llavors, encara que no nevi gaire, tot això és una molt bona notícia perquè ara el que convé és que el terra es vagi refredant, perquè així quan caigui una nevada una mica més intensa, que també l'esperem, la neu s'agafarà molt més ràpidament. Perfecte, Eloi. I com serà la setmana que ve? A partir de dilluns continuarà fent fred? Mira, per la setmana que ve jo personalment tinc molta fe en un front que ens ha d'arribar entre dilluns a la tarda i dimarts al matí. Encara no tenim clara quina serà la cota de neu, però sí que crec que com a mínim a les cotes mitjanes i altes d'aquí Masella sí que ja pot caure una nevada una mica més significativa i potser n'hi haurà més de fronts de cara al final de la setmana. Per tant, el panorama sí que és esperançador. Moltes gràcies. Et demanem que et bullis encara una miqueta més i que ens diguis, a veure, d'aquí una setmana, dijous que ve, en el nou Masella TV, quan ens tornem a veure, a Coma Oriola, a 1.950 metres d'alçada, tot aquest paisatge que tenim aquí al voltant haurà canviat de color? Aquesta és difícil, però a veure, entre l'emblanquinadeta de divendres a la tarda, la nevada potser una mica més important de dilluns a la tarda, i sobretot les finestres de fred amb temperatures per sota dels 0 graus que tindrem també al cap de setmana i part de la setmana que ve, jo crec que els canons també podran funcionar i per tant, doncs sí, jo diria que sí que el paisatge haurà canviat. Moltíssimes gràcies, Eloi Cordomí, i moltes gràcies també a tots vosaltres per seguir-nos. Us recordem que a partir de demà divendres serem a l'Illa Diagonal i hi serem fins al dia 27 de novembre. Podeu venir per tramitar els abonaments de temporada o fer d'altres gestions. Us recordem que també estan obertes les oficines de Masella tots els caps de setmana, de 9 a 2 fins que no comenci la temporada. I també podeu fer qualsevol altre tràmit a través de la nostra web www.masella.com. Moltes gràcies a tots, creuem els dits per aquest canvi de temps i ens veiem la setmana que ve. Vine a Masella a esquiar.